Doncs moltes gràcies. És un goig veure-us a tots després de 2 anys que per culpa de la pandèmia no ens hem pogut veure. I fa molta il·lusió poder-vos veure's un altre cop de nou, amb una mica més de calma i amb una mica més de primavera. Sembla que la primavera ha portat una mica que es puguin fer els actes i un d'ells que l'equip de govern ens fa moltíssima il·lusió, de veritat. Hi ha actes que ens fan molta il·lusió i aquest gaudim fent això que fem, dedicant-vos el dia a vosaltres i disfrutem molt d'aquest dia. Bé, jo volia agrair-vos de veritat tots que ens retrobem i que durant aquests anys hem compartit moltes coses, han passat moltíssimes coses, però No.